Bon dia, tornem a xerrar de calor durant aquesta jornada. D'avui ja amb temperatures que superen els 35 graus. Imatges del Pla de Mallorca, de Sineu, on podem veure aquest cel destapat i aquestes temperatures que freguen aquests 35 graus amb aquests cementets. Ja ho dèiem abans, aquest risc d'incendi molt elevat, per tant, precaució en aquest sentit. Tot això després d'una nit en temperatures que han davallat dels 20 graus a l'interior de les illes i, en canvi, continuen elevades cap a punts del litoral, amb aquesta mà que està entorn dels 27 graus. Per tant, a final de mes d'agost, setembre, li costa davallar el termòmetre durant el vespre en aquests sectors del litoral. De moment, el que dèiem, xerrant de calor, de temperatures elevades a l'interior de les illes i continuarà així el manco 36 hores a partir de demà vespre, canviarà aquesta situació. Ara ho comentarem. Primer de tot, repassant la jornada d'ahir, també d'avui, amb aquestes postes de sol podem veure es vedrà en primer terme també des de Santa Ponsa cap a Andritxol, al fons, o des de Lluc Alcari, cap al municipi de Deià. Avui de matí començava amb aquesta tranquil·litat, amb aquesta absència de ningú. Des d'Esteix podíem veure aquesta visibilitat relativament bona, també des d'Andratx, situació marítima ben tranquil·la en aquest indret de l'arxipèlag Ciutadella, o també des d'aquí a l'Escorxada, fixeu-vos aquesta mà més que plàcida. I que vam amb aquesta espectacular imatge des d'Artà, des de poden veure la Via Làctea. Repassem ara mateix quina és la situació. Anem primer de tot cap a Formentera, continuem xerrant d'aquesta absència pràcticament total de ningú, 30 graus de temperatura, humitats que superen el 50%. Cap a Mallorca també una situació marcada per aquest cel destapat. Avui no tenim ningú pràcticament arreu d'aquesta illa. 30 graus amb aquest embat que bufa en cots moderats. Ha entrat amb força segons quines bandes de la badia de Palma. I acabem al nord, cap a Menorca, Mahó. A mitjan de matí sí que creixien nígols a l'interior de l'illa de Menorca. Poca cosa, però ara mateix, fixeu-vos, no en veiem cap ni un. Va pujant el termòmetre respecte als valors d'ahir en aquest indret amb 29 graus de temperatura mínima i bufa el vent de xaloc. Repassant les imatges del satèl·lit Meteosat, realment el que dèiem, ben poca de cosa a comentar en el cas de l'arxipèlag i aquesta situació d'absència de nígols. I ens fixem amb aquesta línia frontal, arribant ja a les costes de Galícia, serà la responsable d'aquests petits canvis que tindrem a partir de demà vespre. Els de comprovant, fixeu-vos el que comentàvem, demà migdia ja la línia frontal situada cap al nord-oest de la península Ibèrica, nosaltres encara enmig d'aquesta zona anticiclònica, per tant, demà encara xerrarem de tranquil·litat i de temperatures elevades. Fixeu-vos amb aquests mapes que vos hem preparat de l'anomalia de temperatures. Per avui vespre, fixeu-vos aquests colors taronjosos corresponen a valors de 3, 4, 5 graus per damunt del que seria l'habitual. Per demà vespre continua aquesta temperatura més elevada, però fixeu-vos, va arribant ja aquesta massa d'aire més fred que divendres vespre estarà situada en valors de 5, 6 graus per davall del que seria habitual. Dissabte continua aquesta situació d'aire fred i diumenge també se va retirant cap al nord d'Àfrica, però sempre a partir de divendres estarem per davall del que seria habitual. Serà divendres, de moment, avui cap vespre, per damunt d'aquesta mitjana, sobretot cap a punts de l'interior de Mallorca, amb aquests valors de temperatura màxima que superaran els 35 graus, arribant a segons quines bandes puntuals, els 37 graus. També superant els 32-33 a l'interior d'Eivissa i els 30 cap a l'interior de Menorca, tot això amb aquest cel destapat, en general amb aquest vent feble, embat durant el migdia. I a demà tindrem marejol només a punts del llevant de les Pitiuses, xerrarem de redals de maró. Per demà encara, situació de calor, de temperatures elevades, fins i tot tenen tendència a pujar, principalment cap a punts del nord d'Eivissa, també cap a punts del llevant d'aquesta illa, i a partir del cap vespre, arribada de nígols alts, que també aniran arribant en el cas de Mallorca, en general de matí i migdia de sol, però ja ho dèiem, a partir del cap vespre, cap a ponent, aniran arribant aquests nígols, i demà temperatures semblants a les d'avui, sobretot cap a punts del llevant, en canvi continuaran pujant cap al nord de Mallorca, i també punts del Reient, temperatures de 36-37, fins i tot podrem arribar als 38 graus, vents de xaloc,
que també bufaran cap a Menorca, amb sol, amb aquests núvols de darreres hores cap a punts de ponent en temperatures de 31-32, de manera puntual arribant als 33 graus cap a Menorca. Situació marítima demà marcada per aquests vents de sud-est, aquest xaloc que bufarà feble, ho farà de manera feble al migdia, qualque cop moderat, però vaja, no passarem de força 3 i en general xerrarem de marejal arreu de la mà Balear, amb aquests radals de maró, sobretot cap a punts d'Eivissa i també de Formentera. I el que comentàvem abans, aquest avanç de previsió que arriba amb aquests canvis, a partir de demà vespre entrarà la tramuntana, Gregal, matinada de divendres, i serà present durant tot divendres. Atenció a la situació marítima, amb ones que podrien arribar als 3 metres d'altura cap al nord de Menorca, 2,5 cap al nord de Mallorca, i amb aquesta entrada de nord, de davallada de la temperatura, que pot ser notable al nord de l'illa de Mallorca i moderada la resta, davallada de 4 a 8 graus. Per tant, una situació de canvis, en general, però amb poc núvols, pinzellades de núvols, poqueta cosa més. Dissabte, sobretot, davallada de la temperatura mínima, la màxima quedaria bastant curta, valors entre 25 i 30 graus en general, per tant, per davall del que seria habitual al principi del mes d'agost, amb sol, creixement de núvols de l'interior de Mallorca, difícilment amb precipitació, no ho descartem al 100%, i per diumenge continuaríem en general amb tranquil·litat i temperatures relativament fresquetes per estar el mes d'agost. I per refrescar-nos, acabem amb aquestes imatges de Nova Zelanda, imatges de neu en aquest indret de l'hemisferi sud. Que vagi bé!